Sabeu que en aquest mateix escenari, dins d'2 minuts tocarà una jam session. Xavi Folk, i sabeu que és de música tradicional. Anem a fer-li unes preguntes. Acompanyeu-nos. Hola, Xavi. Toques algun instrument? El baix elèctric i el contrabaix. A quina edat vas començar a tocar? Jo me vaig criar entre instruments i no recordo haver començat en ningú moment, sinó que ho tinc integrat en la meva infantesa a tocar instruments. Quin tipus de música t'agrada? M'agrada fonamentalment la música popular del segle XX, que és el que normalment escolteu els xiquets de la vostra edat, a més el jazz, a més tot el que té a veure amb la música popular del segle XX. ¿Quantes persones participen en una jam session? No n'hi ha un nombre determinat. Avui serem 3 que obrirem la jam session i ojalà vinguen, tant de bo vinguen molts músics a participar. No n'hi ha un nombre determinat. Quals són els instruments tradicionals de la jam session? Avui n'hi haurà un contrabaix, n'hi haurà una guitarra, n'hi haurà un acordió i n'hi haurà una dolçaina. Més la gent que vulgui vindre a cantar, a tocar o la gent que vulgui vindre a ballar.